La pallassa suïssa Gardi Itter ha tornat al Festival Còmic de Figueres, on ja hi va actuar l'any 2009. En aquesta ocasió s'ha convertit en modista, envoltada de teles, tisores, miralls i agulles difícils d'enfilar. Amb un llenguatge propi que tothom entén, la Sestressa s'ha pogut veure per primer cop a Figueres abans de qualsevol altre punt del país.